Vinga, doncs ara sí, l'1-1 d'aquest Andorra 0 a Real Saragossa 1, una Andorra que ha sortit amb Dani Martín. Desbordat, el porter avui no ha tingut massa feina, però està encaixant gols de manera molt fàcil i no precisament per culpa seva. Avui amb un home menys, el gol no ha pogut fer-hi res amb un remat inapel·lable de Mollejo. Miguel Leal. Indesxifrable. L'altre dia no va anar convocat al Albacete, avui ha sortit de titular i ha fet el millor partit a nivell a l'àmbit individual de la temporada. Temporada irregular del lateral que ha fet una passa endavant i ha mostrat el seu millor nivell, com avui ha fet. Diego González. Segur, el central titular de l'equip està tenint un rendiment excels, una caixa forta, és menys segura que el central valencià. És imprescindible i des que va entrar a l'11 no ha sortit donat a les seves bones actuacions. Allende. Necessari. L'altre dia no va tenir minuts i l'equip ho va notar. Avui ha fet un autèntic partidàs, fiable i segur al darrere, la parella amb Diego és indiscutible. La millor notícia és que la lesió no ha sigut important i ha pogut continuar. Martí Vilà. Titular i prou, i no hi ha més debat. Els experiments no han funcionat a la banda esquerra. Si no hi és Pampín, el que ha d'estar sobre el verd és sens dubte Martí Vilà. Avui no ha pogut arrencar la moto com de costum, ja que amb un home menys serien molts riscos. Tot i això, ha estat molt segur al darrere i ha fet bon partit en línies generals. Ivan Gil. Assistent, té un guant a la mà i les centrades i xuts que intenta tenen molt de perill. Amb el context d'avui no ha pogut tenir gaire protagonisme, però així i tot s'ha fet un far de córrer, pressionar i ajudar l'equip. Bové. Expulsat, segurament per excés de ganes i de voler demostrar, ha arribat tard a una pilota dividida i ha acabat impactant a la cara del rival. Per a mi indiscutible, però així i tot, un altre partit on Bové no pot acabar de demostrar tot allò que té a les seves botes. Molina. Equilibri. El migcampista ha estat un dels millors en el partit d'avui, ha aconseguit equilibrar l'equip i donar solidesa un dia més. S'està convertint en un fix de Saràbia. Iker Benito. Insistent, tant de bo tots els jugadors de l'equip tinguessin l'actitud de Benito. Ho intenta, hi va, ho prova, insisteix i fins que no troba el premi no s'atura. Avui no ha obtingut el premi, però ha acabat sent substituint perquè ja no podia més. Aurelien. Referent. No ha fet una bona primera part, però el context del partit i les bones centrades dels companys han fet que el francès tingués accions de gol amb rematades i accions on el físic l'ha ajudat. Ha anat de menys a més i és una bona opció per a partits amb el context com el d'avui. Shabani. Desconnectat. Sembla que encara no ha trobat el seu rol dins de l'equip. Avui en un partit complicat ha tingut la confiança de Saràbia, però no ha pogut aprofitar-ho. Saràbia ha fet 5 canvis, Pecha Roman. Millorat. La versió dels últims partits de Pecha és molt millor i la línia a seguir avui de nou bons minuts del lateral. Lobete. Suplent. Després d'actuacions més discretes, avui ha començat des de la banqueta, però sens dubte aquest jugador està sobre el verd. És diferencial a bon nivell i esperem que el recuperi aviat. Álvaro Martín. Refresc. És un jugador diferent, que juga a la perfecció en partits oberts i a toc. Avui en els pocs minuts que ha jugat no ha pogut demostrar aquesta qualitat. Han entrat també Pablo Moreno i Manu Nieto. Atac. Han entrat quan el partit estava molt complicat per sumar més homes d'atac. Ho han intentat, però no han aconseguit crear massa perill. Com has vist a Saràbia avui, Pol? Intens. Saràbia doncs, ha rebut la groga, ha intentat de totes canviar el partit, però una expulsió ha acabat sumant els 3 punts a favor del Saragossa. Doncs aquest és l'1-1 d'aquest Futbol Club Andorra 0, Reial Saragossa 1.